Infopodcast, l'agenda de Sant Cugat. Salutacions, us parla Mireia Puente i com cada divendres us presentem alguns dels actes d'aquest cap de setmana a la ciutat. Sant Cugat acull dissabte 11 i diumenge 12 les Jornades Europees de Patrimoni 2025 sota el lema Finestres al passat, portes al futur i amb el patrimoni arquitectònic com a protagonista. Una proposta que compta amb 6 activitats, entre les quals destaquen la reobertura de Torre Negra després de diversos mesos tancada per obres i la visita guiada a Can Vell, masia que fa 500 anys pertany a la mateixa família santcugatenca. Podeu consultar el programa sencer d'activitats a la web de Cugat.cat. La Biblioteca de Volpelleres Miquel Batllori acull dissabte el taller familiar observant la clorofil·la, plantes que brillen. L'activitat tindrà 2 sessions, una a 2:15 del matí i l'altra a les 12. Cal inscripció prèvia i és gratuïta. I en el marc del 25è Festival Nacional de Poesia, el Siglo acull una taula rodona amb Roger Mas, Anna Andreu, Guillem Gisbert i Maria Arnal i conduïda per Jordi Bianchotto, on parlaran, entre altres aspectes, el fet que la música ha esdevingut un mitjà poderós per l'expressió poètica, un canal per on les paraules prenen noves ressonàncies amb el frec de les notes i les harmonies. La cita tindrà lloc a la Sala 2 del Siglo a les 12 del migdia. També dissabte a les 5 de la tarda l'Escola d'Excursionisme del Club Muntanyenc celebra el seu 30è aniversari. Ho farà amb una trobada als Jardins del Monestir i hi haurà activitats infantils, activitats per als més veterans per recordar vells temps, una botifarrada popular, servei de bar i música. I un cop més, entre les 10 i les 8 del vespre, trobareu els artesans de Sant Cugat amb la seva fira bimensual. Serà dissabte a la plaça d'Octavià i trobareu fins a 15 parades. Aquestes i altres activitats les podreu trobar a la xarxa. L'Infopodcast és una cooperació de Ràdio Sant Cugat i la xarxa.